El primer capítol de la Copa Catalana. Pauls va ser la seu inaugural de la Copa Catalana de curses per muntanya el passat 21 de març. La Trencacims va congregar 300 corredors per un circuit de 24 quilòmetres i 1.800 metres de desnivell positiu per un terreny tècnic i amb alguns passos estrets i amb cordes. Els guanyadors van ser Rosa Navarro de la Cameta Coixa i en Sergi Garcia del Club Excursionista Cerdanya Pirineus. La Copa Catalana tornava al sud de Catalunya per viure la segona prova del 2021. La Cameta Coixa té lloc a Miravet, una preciosa població banyada pel riu Ebre i coronada per l'imponent castell templer del segle XII. L'any passat va ser una de les primeres curses que es va suspendre per la pandèmia i enguany hi havia moltes ganes de tornar a competir. Uns 300 corredors en 4 categories es van aplegar en un dia radiant i magnífic per córrer per la muntanya. Això serà un carrerón i vosaltres ho fareu fàcil. You make it easy. Doncs bé, atenció. 4, 3, 2, 1, sortida! La sortida es va traslladar des de l'emblemàtic castell de Miravet fins a la plaça de l'Arenal per evitar aglomeracions, però no va perdre ni un bri de singularitat i bellesa. Tots els participants van anar sortint separats per calaixos, amb distància de seguretat i mascaretes posades. Una nova mostra de que les curses per muntanya són segures. Ens veiem a l'arribada. Sort, Marc, sort, companyia. Ànims a totes, ànims a tots. La Cameta Coixa és una cursa de 20 quilòmetres i 1.400 metres de desnivell positiu. Curiosament, no arriba fins a gaire altitud, ja que el seu punt més alt frega els 400 metres. Així doncs, es tracta d'un recorregut molt trencacames, amb constants pujades i baixades pels turons de la zona. El terreny tècnic i pedregós al voltant de Miravet no permet despistar-se en cap moment amb les boniques vistes del riu Ebre. La cursa arrenca amb una primera pujada a la Cova Alta, amb la imponent vista del castell al fons. Isaac Barti, del centre excursionista Olot, va imprimir un fort ritme d'entrada i es va situar primer, seguit del corredor de la Cameta, David Vidal. Per darrere, en Raül Butacci també tractava de ficar el cap en les posicions capdavanteres, vigilat de molt a prop per Sergi Garcia, el guanyador de la Trencacims. La cursa va comptar amb la participació d'en Pere Aurell, un dels millors corredors del nostre país. També és un habitual de la zona, ja que fa anys que està federat amb la Cameta Coixa. Malauradament, la seva parella Ragna de Bats no va poder córrer per un virus estomacal. Sí que ho van fer la Georgina Gavarró i la Rosa Navarro, dues corredores que ja havien estat a la Trencacims Pauls i que van liderar la cursa d'entrada. Per darrere, Anna Guirado, que venia d'una actuació espectacular al trany sobre puny, se situava en tercera posició. En aquest primer tram, els corredors passaven per unes trinxeres i 2 nius de metralladores de la Guerra Civil, testimonis muts i ominosos de la Batalla de l'Ebre, que va tenir lloc al 1938 i que va ser decisiva en la sort del conflicte bèl·lic. Després de vorejar la creu de terme de Pinell del Brai, els corredors enfilaven cap al primer avituallament a Mas de Platilles, situat al quilòmetre 7,7. No hi ha molta alçada, però és un circuit que està molt net. Com a senders fem una bona caixa perquè el corredor pugui disfrutar de la cursa, que pugui veure el sender, llançar la vista. És un circuit que es diu de perfil serra, que puja, baixa, i són pujades de no molt desnivell, però d'aquelles que el corredor diu, hòstia, estic arribant, en 5 minuts estic allà dalt, i al final té allò una miqueta, aquells 30 segons per arribar a dalt, al final t'acaba passant factura. En aquest punt, la cursa transcorria pel camí antic de Miravet a Benifallet, un sender enmig del bosc de ribera ple de pujades i baixades.
Els corredors passaven per les Mallades, unes zones humides i vagues amb vistes al riu fins a trobar el primer control i punt de tall, el pas de Barrufemes al quilòmetre 10. A Mas de Platilles, Sergi Garcia i Isaac Barty ja s'havien quedat sols al capdavant. Es repetia el duel que el corredor del CE Cerdanya Pirineus va mantenir a la trencacims. Aleshores, el seu rival va ser Arnau Casas, company d'equip d'Isaac Barty a l'Esportiva. Per darrere, en Pere Aurell s'havia situat tercer i mantenia un intens frec a frec amb David Vidal. Com també va passar la trencacims, en categoria femenina, Rosa Navarro ja liderava la cursa en solitari i no deixaria aquesta posició fins al final. Gavarró anava perdent gas i Guirado l'acabaria atrapant en la segona posició. Des del punt més baix, a la vora del riu Ebre, els corredors pujaven a la Talaia, al cim de la cursa. Un cop allà, recorrien 2 quilòmetres de cresta molt tècnica fins a arribar al segon avituallament, al quilòmetre 15. A les imatges es pot veure com Isaac Barty i Sergi Garcia corrien separats per molt pocs metres de distància en una lluita aferrissada pel primer lloc. En una cursa tan curta, qualsevol errada podia ser totalment decisiva. Per darrere, la calor causava estralls en els corredors que començaven a acusar el cansament mentre corrien per un terreny força exigent. La Rosa Navarro, en canvi, seguia amb el gas obert a fons en la primera posició i en un circuit molt apropiat per a les seves característiques. L'Anna Guirado es mantenia segona i Georgina Gavarró era tercera. Patricia Barreda, a qui veiem a les imatges, havia sortit 2 calaixos més enrere que les primeres noies i estava retallant distàncies a marxes forçades, amenaçant el tercer lloc de Gavarró. Abans d'arribar a Miravet, els corredors tornaven a passar per la Covalta, on tot estava per decidir entre Sergi Garcia i Isaac Barty. David Vidal, en canvi, s'havia situat tercer davant d'un Pere Aurell que estava acusant l'esforç de la setmana anterior a la Ultra del Montseny, on havia fet 76 quilòmetres. I la Rosa Navarro continuava amb pas molt ferm i un gran somriure cap al triomf. Els corredors completaven en aquest punt els últims metres de desnivell positiu, un total de 1.400 en només 20 quilòmetres de distància. Una última pujada que donava pas a la darrera baixada fins a Miravet, amb unes vistes espectaculars sobre el riu. Només 2 quilòmetres més i la cameta coixa ja estaria a la saca. Als corredors encara els quedava un darrer regal, passar pel castell templer del segle XII, l'emblema de la cameta coixa i de Miravet.
Va ser aquí, als darrers metres, on es va decidir la cursa a l'esprint del cantó de Sergi Garcia. Aquí arriba, Sergi Garcia! Només 7 segons el van separar d'Isaac Barty en un sprint final agònic. Sí, la veritat és que ha sigut molt semblant. Ens hem anat amb l'Isaac Barty des de la primera pujada pràcticament i tota la cursa pujant, baixant, més o menys fent la goma i bueno, s'ha decidit la cursa aquí arribant al poble a l'última baixada. Vull dir, és agònic això. Ja trencacims va ser... Bueno, el nivell de corredors era brutal i avui aquí, és el que comentàvem ara, que tot i que la selecció catalana està a la Copa d'Espanya avui, el nivell de corredors era espectacular i això és molt positiu. I com en Sergi Garcia, la Rosa Navarro també va repetir el triomf que ja havia aconseguit a la Trencacims Pauls. He sortit amb la Georgina, he sortit juntes i anava ella davant, tibant, però a un ritme molt fort. I no sé si al quilòmetre 5-6 ja s'ha quedat. La trobat més corredora, no tan tècnica, les pujades tan llargues, és més trencacames aquesta, més puja-baixa. Guirado va ser segona i Gavarró tercera, però per temps va acabar quarta, superada per Patricia Barreda. En Sergi Garcia i la Rosa Navarro retenien, doncs, els maillots de líders de la Copa Catalana després de les dues primeres proves. Aquestes eren les classificacions finals masculines de la cameta coixa amb Sergi Garcia, Isaac Barty, David Vidal, Pere Aurell i David Rovira. I aquestes les femenines amb Rosa Navarro, Ana Guirado, Patricia Barreda, Georgina Gavarró i Cèlia Balcells. I així queda la classificació general de la Copa Catalana després de dues proves, amb Sergi Garcia com a líder i Raúl Butacci enfilant-se a la segona posició. A la femenina, Rosa Navarro continua al capdavant. Això és tot des de Miravet. Ens retrobem el 30 de maig a la Cames de Ferro, la tercera prova de la nostra Copa. Hello world, wake me up to another good morning, time to go. Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase, this I know. Yeah, I'm going for the ride.